Genís Oldevila, què tal? Bona nit. Què tal? Molt bona nit, Sergi. Et veig bé, felicitats. Has penjat les botes aquest cap de setmana. Sí, sí, sí. Hem eh, penjat les botes i, i bé, esperant nous projectes i noves aventures en aquest món del futbol. Ai, ai, que sense saber, perquè no sé res, ai que quan dius noves aventures... Igual aquestes noves aventures, no pensava que aquesta seria la primera pregunta, com sabeu jo no porto mai papers, eh, aquestes aventures tenen un nom que comença per K i li segueix una L o no? No, no. Ah. No, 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 no sé. Dius noves no, aventures, no, no, dic, no, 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 no. això apunta a la Kings League. N'hem parlat amb alguns que estan jugant i hem parlat perquè tinc, tinc bons amics que, que estan jugant, però no, no tinc contactes, la veritat. Bueno, bueno. És un escenari que contemples, Genís? A veure, eh, ara mateix era un, és un escenari que no, no contemplo, però al final no sé què hem de parar al futur. Eh, estic obert a nous projectes i, evidentment, seguir jugant a nivell competitiu com fer fins ara, doncs eh, això està més que descartat perquè ha sigut una decisió, primer de tot, molt dura. Però sí que és veritat que bueno, aquest escenari que es podria presentar, doncs, eh, al final es podria valorar i estudiar-lo, per què no? Vale, T'ha costat molt prendre aquesta decisió? Entenc que és una decisió maduradíssima, eh, compartida amb la teva parella, sempre que publiques coses transmeteu molta felicitat, i diu, al final vas decidir que sí, recordes algun dia concret, va ser un dimecres, un dissabte, després d'un sopar concret, i escolta, va, fora, acabem, acabem així, alto, bien alto, dejamos el pabellón alto. Bé, jo tenia clar que, la meva etapa al futbol no sé, no sé quan duraria, just quan vaig marxar d'Andorra. Sí que és veritat doncs, que la meva intenció era estar dos anys a al Mollerussa, on el primer any doncs, el meu objectiu des d'un bon principi va ser poder ascendir i tant de bo doncs, poder-me retirar amb una categoria com la tercera ref, on jo he jugat molts i molts anys i, mm -hmm. que, i que al final, doncs, si era el moment de, de penjar les botes, doncs, doncs era aquest. Evidentment, un cop l'equip aconsegueix la, la permanència, doncs jo em dono per satisfet per la meva trajectòria i, i anuncio que és el moment. Vale, però tu saps que les decisions un cop es prenen sempre tenen, alguna vegada després de prendre aquesta decisió, després de veure la pressa i el carinyo que t'han de dedicat els jugadors del teu equip i molts missatges del FutbolCat, oh, oh. aquest FutbolCat que tant ens agrada, i el futbol andorrà també, només faltaria mm -hmm. tu vas estar aquí una etapa a eh, no t'ho has arribat a repensar, com farà Xavi Hernández a la banqueta del Barça? Dic, bueno, vaig dir que no, ara és que sí, però potser al final diré que no. No, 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 no. jo és una decisió que tinc, tinc molt meditada, molt parlada. Eh, al final, eh, el, el fet d'anar a entrenar, el fet d'anar als partits... Jo em mirava més els partits ja des d'un altre vessant, ja no des de la part de jugador, sinó com, doncs, com un entrenador, com un servei tècnic, com, po com podem millorar el club, la direcció esportiva i, i, al final et dones compte que el dia a dia doncs, em, eh, està més fora de la part de jugar que, que, que qualsevol altre. Mm. Llavors, mm, la decisió està presa, està meditada i ja m'ha costat molt perquè és una decisió de les més dures que he pogut prendre la meva vida. està bé saber retirar-se a temps, eh? Perquè tu, evidentment, si haguessis volgut, Um, tiras un any més, eh, i tornes a ser sí, màxim golejador, però amb, amb allò que diem, amb la d'això fora. És a dir, tu tens... Eh, però és una molt bona decisió saber dir, punto, aquí lo dejo, sí. me voy. Eh? Sí, i ho he parlat amb molts amics. Al final, amb molts companys també, pots aguantar, estàs bé físicament, Va. eh, estira-ho estira una mica més. <laughs> però per dins jo penso, és que jo al futbol, el món del futbol, jo ho he fet tot com a jugador. O sigui, estic més que satisfet, eh, he m'he jugat moltes competicions, he pogut marcar molts gols, he disfrutat del carinyo de, dels aficionats d'aquí i d'allà i després de dir que penjo les botes, eh, veure les mostres de, de carinyo de tanta i tanta gent mm. doncs eh, me ratifico amb que la decisió estava ben presa. I tant, escolta, quants anys de professional Genís? Doncs jo vaig començar als 19 anys, doncs a, a partir de 19-20 anys que l'Emili Vicente doncs em va donar l'oportunitat de tercera divisió, uh -huh. doncs no he parat, he tingut la sort d'estar de, de estar en categories superiors, de, de viure del futbol eh, fins al dia d'avui, però per sort doncs també va haver etapes a la meva vida que vaig dir, ostres, del futbol no viuré i, i tenir el seguro de, de lo que he estudiat, que ara mateix doncs soc professor en un centre d'educació física, uh -huh me donen l'estabilitat també a nivell personal de, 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 le, de dir, bueno, si no hi ha futbol sé que ara mateix estic tranquil perquè estic treballant amb, amb una cosa que m'agrada. Però el futbol sempre estàs... Futbol... Jo sempre dic que, que la piloteta aquest tros de cuir esfèric té alguna cosa que fins i tot el que no hem practicat o hem practicat amb un resultat de fracàs. Jo vaig jugar al juvenil del Sant Andreu i em van dir gràcies per participar, ja et cridarem, Sergi Mas uh, i evidentment no és fàcil però té alguna cosa aquest futbol que, clar, tu tens la teva feina feta, professor de gimnàsia, però, ostres, sí que hi ha un... aquest món de la pilota, engloba, té tantes habitacions i tantes arestes que potser una proposta més sàvia des de la banqueta eh, no la, la contemples. Sí, al final, jo sé que quan deixo, de, de jugar a futbol o penjo les botes, jo m'he anat formant, m'he anat formant, m'he tret el títol d'entrenador nacional de futbol, uh. -huh. m'he tret el de director esportiu a, a, Madrid, o sigui que al final sé que el futbol mai se'n de la meva pell, perquè és impossible deixar-lo. Eh, M'atreu massa, me l'estimo massa i, i, és impossible. A partir de del que t'he dit, és esperar nous projectes, nous reptes, que evidentment doncs tant de bo apareguessin demà mateix, perquè jo sóc un malalt d'aquest esport mm. i si s'ha de començar a treballar, doncs més aviat eh, fer-ho que, que tard. Al final, el que ens agrada el futbol, doncs el que volem és no desprendre mai d'aquest de, món. Eh, tens 37 anys, vas començar als 19, per tant, has tingut més de 18 anys. Sabem que no vas començar el 19. Vas començar el 19 a una forma més, sí. més proactiva, més professional, però entenc que tu vas... Eh, recordes el teu primer equip de nen? La teva primera samarreta, quin era? Sí, la del Balaguer, eh? la, del meu, la del meu poble. Al final, jo surto de... Avui m'he fet una entrevista també de, de com havia sigut la meva base. Jo, jo sempre ho he dit, jo no he sigut mai un, una persona que hagi jugat a una divisió d'honor. Ara mateix molts xavals o han jugat en divisió d'honors són nacional, jo he tingut que picar molta pedra i, i al final, eh, bé, eh, és el que es necessita també per arribar lluny. O si més no, tindre bones trajectòries, treballa molt, pica pedra i, i fer moltes puntades a les pedres que se posen en el camí. Alguna vegada, eh, per indicació d'algun míster, clar, tots els místers són diferents, cadascú té el seu mètode i al final tots som, bueno, ens agradaria ser entrenadors, però evidentment no tenim la base. I tots opinem, tots veiem un partit de futbol eh, per la tele, des de casa, on anem a un camp, i ens pensem que sabem molt més que l'entrenador. Home, però com és que no posa un doble pivot? I no en tenim ni idea. Tu en saps, perquè tu has mamat molt futbol. Eh, com, com preveus aquest, aquesta arribada teva al món de les banquetes, que arribarà quan arribi, però com la, com la preveus sabent que tens Tu, un, un matalàs de records i de diferents entrenadors que entenc que aplicaràs a cadascuna sí. de les plantilles que entrenis. Clar, si aquest entrenador em deia això, vinga, jo ho aplicaré, no? Sí, ja, ja des de fa temps. Eh? Jo sí? em vaig fer un, un PowerPoint amb, amb totes les característiques dels meus entrenadors que he tingut i sempre Home. he agafat doncs, les pinzellades que sempre doncs, m'han agradat d'un, de l'altre, de l'estratègia, de dels sistemes de joc, de com jugava un, i al final són totes les coses que em vas posar a la motxilla per si en un futur doncs jo he d'arribar a ser entrenador, director esportiu, com vulguis dir-li, però dintre del món del futbol, jo pugui saber gestionar també el, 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 que és el, el vestuari, el que és un club, i, i amb tota la tranquil·litat del món, de si m'arriba de la possibilitat o de l'oportunitat, doncs de fer-ho el millor possible, està clar. Um, tu has jugat a camps de terra, entre mm. els inicis, el futbol ha canviat molt i de forma molt ràpida, cada vegada més. Clar, em deia un exfutbolista de primera divisió, no fa gaire, i no és Calderer, no m'ho deia. Calderer estarà aquí la propera setmana, aquí a aquest plató, eh, que com saps ha guanyat el títol de la Lliga Andorrana. I també estarà Ismael Moyano, que també ha penjat les botes a la Montanyesa. Ostres, mm. un jugador que crec que amb 41 anys, doncs, la 41. setmana que ve estarà, estarà aquí. Ismael Moyano, que parlis amb qui parlis, ha coincidit amb un córner, amb una celebració amb, amb molts futbolistes. Clar, això dels futbolistes sí que ho teniu, no? Que us coneixeu pràcticament tots entre vosaltres. Sí, ens coneixem tots perquè el final sembla que no, però el món del futbol és molt petit perquè hi ha moltes temporades, molts equips, t'acabes eh, enfrontant amb, amb amb molts jugadors. Ara mateix el món de les redes socials doncs, també afavoreix. Sí a, a tindre una millor relació, perquè si has de felicitar amb algú per un campionat o, o donar-li tota la seva ajuda o tota la teva ajuda, si pateix una lesió important, doncs evidentment doncs les reds eh, afavoreixen a, a, aquesta millor relació amb, mm -hmm. amb els rivals fins i tot. I és més, eh, jo vaig coincidir amb Lluís Micaló oh. a Maonès i tenim una relació fantàstica, fantàstica, i mira que caprichós que del futbol, que ens retirem el mateix dia, el mateix partit. El, bueno, al final, mira, se'm sí. posa la pell de gallina perquè és, és brutal el que té aquest esport. És Quin que, és, és, que té unes connexions que no s'acaben mai, perquè parlis clar, amb qui parlis. Clar. Home, igual de vegades hi ha un judici eh, que no tenim per què jutjar les persones, no? però bueno, sí que tens el primer record de, hosti, aquest tio em va donar un cop de cols a la cara i segurament coincidirem l'any que ve perquè ell ve a jugar a tercera divisió amb l'Europa, jo què sé. I clar, sí, sí, sí. aquestes coses es retenen els futbolistes. És a dir, quan heu tingut una mala, una mala relació, una relació abrupta a un partit, si us torneu a veure l'any que ve amb samarretes diferents, eh, ho teniu en compte o... Jo crec, que, jo crec que no, perquè al final els jugadors sabem i hem de ser honestos i hem de ser professionals i, i podem tindre els nostres enfrontaments, però doncs s'han sí. de quedar dintre del camp. I sempre ho dic, al final hem, hem d'anar sempre al, al màxim i sí. és possible que alguna vegada doncs, o un se sobrepassi o un altre sí. sobrepassi. Però quan l'àrbit pita el final del partit, doncs eh, les rencilles que es diu o sí. les cares o les males paraules s'han de quedar dintre. Per tant, jo en aquest cas, i estic supercontent perquè dubto que hi hagi un jugador, ja sigui rival o, o si més no, un company, això sí, sí que no, sí, sí. Que, que pugui dir algo de mi dolent. Eh, al final hem de ser professionals d'aquest esport. Escolta, Genís, hi ha coses del futbol actual que no m'agraden. Eh, mm. I te les diré. Jo, que sóc una mica antic, però m'agrada el futbol de sempre, el futbol de fang, que és una de les frases que va dir Ferran Costa quan va arribar fa un mes i mig a la banqueta de l'Andorra. Diu, a una pregunta meva, jo vinc del futbol de fang i no l'abandonaré. És el futbol de sempre. Però mm. el futbol actual té, ostres, una mena de... Aviam si ho dic amb suavitat i, i em puc entendre. Um, I em faig entendre. Que és... Us llanceu tots molt constantment. És a dir, mira, mira com riu. És a dir, Actors Studio, és a dir, cada dos per tres, cada dos per tres hi ha futbolistes que amaguen lesions que semblen que se li, li hagin partit la cama. Això qui ho va posar de moda? Perquè no fa tant. No fa tant. I per què, especialment a l'alta competició, però no saben que hi ha càmeres que al minut claro. o dos ja estan corrent es que, pel camp? Per, per què s'ha posat és, de moda això? És molt pitjor. Al final, ja que voler enganyar... Bueno, eh, és sí, constant, si, si, Genís, és, si, és si constant. tu la teva consciència la pots arribar a tindre tranquil·la tu mateix, però i més amb alts nivells o categories tan altes, si sí, saps sí, que sí, sí hi ha càmeres, hi ha el bar, o sigui, si encara quedes pitjor, si vols o enganyar o, o simular una cosa que no és. Sí, però, però és que no, no sé, eh? jo crec, mira, et diré un nom, et diré un nom que crec que, no sé si el va posar de moda, però va ser la, pr el primer futbolista que em va cridar l'atenció, que és un tití. Vàries jornades, al Barça, el vaig mm -hmm. veure dient, però com és possible que a aquest tio li trenquin les cames quatre vegades per partit? Estirava a terra i començava a picar de mans a la gespa, diu, hòstia, però li han fet mal i al minut 2 ja ja començava a córrer. Eh, I això, a l'alta competició, primera segona divisió, és normal. Jo no sé si a, a tercera ref, com és el teu cas aquesta temporada, o fins i tot a Lliga Elite, a primera catalana, passa el mateix. Bé, doncs, doncs segur, no? Al final ja pot, pot ser que hi hagi jugadors que, que pel seu benefici o pel benefici de, de l'equip doncs, vulguin enganyar per treure en algun benefici. Sí. Jo, cre, jo crec que de benefici no, no en treu cap a, no en res, ni, ni el jugador que ho fa ni el club, perquè al final els que estem fora del camp en aquell moment o la gent que està de públic doncs s'agafa una mala imatge de tu i, mm. i pensa, ostres, un altre cop el, el jugador s'ha pues, tornat a tirar o està volent enganyar a l'àrbit, però per això estan els, els jutges de, del, del terreny de joc doncs per marcar-ho i sancionar-ho, per què no? estem parlant amb Genís Soldevila, que ha deixat ha penjat les botes al Mollerussa aquesta temporada, després de 18-19 anys de carrera futbolística. Tu saps, Genís, millor que ningú, perquè ho saps, que els futbolistes sou, em deia també un futbolista, un exfutbolista de primera divisió, deia, ostres, quan entra un míster nou, quan entra per primer dia al vestidor, el comencem a examinar. Eh, eh. Sí, sí, mira, mira com riu. Uh, si va coix, si no va coix, si té una paraula que diu malament, si té... Clar, sou esponges intentant captar tres, quatre detalls del míster, posant-li un mote, un sobrenom, potser. Uh, això per què passa? Bé, al final, sempre quan entra un, un entrenador, jo sempre ho he dit, primer t'has de voler guanyar el respecte tant de, dels jugadors cap al míster com dels míster cap al jugador i llavors, a partir d'aquí, doncs, eh, comença una relació. Això és com, com una relació de, de parella. Si tu la tractes bé, la cuides i li dones carinyo, a vegades dius les veritats, perquè s'han de dir les veritats, sí. Tot i, do, tot, i que dolguin, eh, s'ha d'anar amb la veritat pel davant. Doncs la relació segur que va bé. Jo faré el 100% doncs, pel que el meu entrenador doncs, pugui continuar un any més a la banqueta, com ell ho farà, perquè jo pugui tindre el meu benefici a nivell de, de, ostres, doncs, si puc anar amb un equip superior o tindre una millor carrera, doncs, més que millor. Al final es tracta de, de que la relació entre uns i altres, doncs, doncs vagi en, en línia ascendent sí, que sí, es sí. els èxits. Sí, Genís, però tu quan siguis entrenador, quan ja ocupis la primera banqueta, sabràs que tindràs a uns atius contents i a 11, no molt descontents, però el tercer dia que el jugador número 16 no surti a titular, ja el tindràs perquè el tindràs una mica en contra i tindràs converses privades que et vindrà el número 16 i dirà Mister, què passa? Sí, aquí està la faceta de la gestió del grup que a vegades mm, és molt més important sí. la gestió que fas dintre del vestuari entre, amb no? jugadors que no acostumen a jugar que amb els que juguen perquè a contentar el que juga és molt fàcil uh -huh. a contentar el que no juga ostres, com li dono carinyo al que no juga eh, com el faig jugar si ostres, o, o no té el nivell suficient per estar a l'11 o no li puc donar els, els 15-20 minuts perquè el partit doncs, no, Clar, no ho requereix. Al final, eh, la gestió aquesta de, del grup és tan, tan o més important que, que la que fan els jugadors que tu. I com solucionarà el Geni Soldevi, l'entrenador, quan vingui el número 16 i li dirà «Mister, dos minuts, almenys dos minuts». O quan li posis al minut 88 per perdre mm. temps, perquè això passa, et dirà, mister Genís, Senyor, más minutos. Què li diràs al número 16? Al final és el, és el tracte diari. Sí, sí. Eh, sí, sí. És el tracte diari, el, el, el que el jugador... Doncs, jo sempre ho he dit, eh? I ja a la meva feina també. Has de marcar molt bé eh, les pautes, les regles, eh, que sense el treball, sense la constància, doncs, no s'aconseguiran els èxits de, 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 de l'equip, i que al final tots remem cap a la mateixa direcció. O sigui, hem, hem d'anar junts cap a, a l'ascens o cap a l'objectiu i que si un se desvia, doncs mala sort. I una altra cosa que li, li diria és que és com un viatge d'avió. Tots pugem dintre del, de l'avió sí, i fins sí. que no a terra, doncs ningú pot baixar. Per tant, aquí és el mateix. Tots hem de lluitar per... Pel l'objectiu final, pel bé, pel bé del grup uh -huh. i, i, aguantar els mals moments. Eh, clar, un vestidor d'un club de futbol, i tu has estat a uns quants, a uns quants, eh, hosti, és com una mena de gran hermano, no? temps pel que sabem i ens expliquen els futbolistes que el que passa en un vestuari o queda en un vestuari, el que passa al camp no sempre es queda al camp perquè ho veiem, però hauràs vist eh, jugadors que entre ells doncs, s'agafant eh, s'agafen del coll i estan a punt d'arribar a les mans i algunes vegades... Estan... eh? Per desgràcia, doncs, he viscut algun episodi d'aquests, però al final això també t'ho porta doncs, el, el nivell competitiu, el voler guanyar sempre, se li ha de treure la part, entre cometes, positiva amb aquestes coses, perquè segur que n'hi ha, jo sempre ho dic, a totes les coses se li ha de treure la part positiva, evidentment, que dos companys s'intentin doncs, eh, agredir és una acció doncs, negativa total pel, pel grup, sí però al, al final a tot, tot té una cosa positiva i, i si el jugador o, o l'equip eh, mire cap a, cap a un objectiu final doncs tots hem de remar per a, per, a aconseguir, per a aconseguir això i està clar que això només s'aconsegueix si, si des del cos tècnic, des de l'entrenador, des dels del, jugadors mateixos creuen que això no és un, no és un gran hermano, sinó mm -hmm. que és una família on bueno. la família, ostres, se l'ha de tractar, se l'ha de cuidar, se li ha de donar carinyo i que al final doncs aconseguirem tots el que, tot el que ens proposem. Un gran hermano només en guanya un. La sí, família sí. guanya tota. Eh, però és difícil, eh? És, I saps molt, que és molt, bé. és molt difícil. Molt difícil eh, sí. Perquè l'atenció també juga, l'atenció competitiva també juga dins un vestidor. Clar, hem parlat de la faceta de Genís, el de vil Entrenador, però la faceta de director esportiu. Entenc que el telèfon mòbil del, del, des del qual ens parles ha de tenir un llistat de futbolistes i director esportiu. Clar, eh, has de tenir un Excel de futbolistes i t'haurà de començar, hauràs de començar a fer trucades per dir, escolta, eh, soc, estic a aquest equip, tenim un projecte molt bonic, com li hauràs de vendre per telèfon a un futbolista que tu confies que el teu equip pugui sumar, i hauràs de conèixer molta informació, si està solter, si no està solter, ja saps el que diuen molts entrenadors, millor, millor casat que tingui parella. I que... bueno, clar, això és el futbol d'avui dia, no? Sí, sí, sí. Saps que aquesta feina també, que jo la considero molt més tranquil·la, eh, no dic que sigui fàcil, eh? molt més tranquil·la que un entrenador. Un director esportiu, tu has de saber i tenir els contactes adients per dir, hosti, oi, a este quanto le pagáis? ¿Crees que vendria? uf, però és més, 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 entenc que és més tranquil·la. També estàs eh, orientat sí. molt a aquesta, aquesta faceta, eh? Futura? Molt, molt. La veritat és que ara mateix segurament me crida més l'atenció la part de la direcció esportiva que segurament la de la, de la banqueta. Anda. Sí, sí, sí. Però sí que és veritat doncs, que en aquest món del futbol i de, on vinc jo ara mateix, doncs hi ha ja... equipos que pueden arriba tiendo un directo esportivo o el yeda o, o el o el mollerusa o ojo ojo que o, o para, cosa más, para, para la tierra ferma, jenny se están pasando cosas y mes que pasarán ¿eh? están pasando cosas <laughs> Més que passaran, crec... Ai, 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 que d'aquí uns dies haurem de donar una notícia sí, referida al sí. Genís, eh? Ah, eh, que sí? Ah, no, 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 ah, bueno, no, bueno, no, no, no per no. mi, no per mi. No, no. Jo pensava que ho deies per... Bueno, pel sí. Que estan sí, sí, Lleida. Atlètic Lleida, Lleida Esportiu, sí, sí. Exacte, exacte. Bueno, la mítica Unió Esportiva Lleida, que al final juguen al camp d'esports i per mi sempre és el Lleida. L'altre dia una sí. persona es va ficar amb mi perquè no, no és el Lleida. A veure, nen, estic parlant del Lleida actual, que és el Lleida, Unió Esportiva Lleida de tota la vida, però bueno, és igual, no m'agrada barallar -me però estan passant coses, eh, gran Gerard Romero, sí, gran amic i gran collega, però eh, per la terra ferma és veritat que aquestes aquestes setmanes passaran coses. I en quant a l'Andorra, tu has jugat aquest país a l'Inter Scaldas durant crec que dues, tres temporades. Quatre temporades. Quatre temporades, quatre, quatre temporades. temporades. Déu Escolta, eh quatre temporades i tres campionats. O sí, sigui, més bé també no no podia marxar bueno, va ser la, la marxa de, de l'Inter, sí. doncs, sincerament, eh, en, poca gent no ho va entendre, perquè un jugador doncs, que havia estat tant i tants anys eh, treballant quasi quasi pel club a diari, mm. eh, sent un dels capitans, el màxim golejador històric, bé, que, que me llimpiessin d'aquella manera, doncs la veritat que a mi me va doldre molt, perquè al final les explicacions van ser que venia un nou míster i i que no compta en mi, cosa que no és certa. Però bé... Eh, encara, dins, encara ho guardes, eh? això, eh? Pel que veig, encara ho guardes, sí, eh? Sí, sí. Jo no m'amago mai de res, al final eh, em va doldre moltíssim. També va ser una decisió, doncs, tu imagina't, Sergi, eh, vivint aquí, amb la dona treballant a Andorra, sí, sí. Eh, jo pues, que també feia el, les meves pinzelladetes a la secretaria tècnica del club, treballant, parlant amb jugadors, amb possibles jugadors que poguessin arribar al, mm -hmm. al club, al país, mm -hmm. i que de cop i volta, plas, bufetada i una pedra més al camí. I com li dius a la dona que, que hem de fer no, ja. les males, que, que hem de marxar. Crec que el president ja no està passa a palabra.. Vale. Escolta, Genís, eh, aquí tens un amic, ja el tenies. Hem de fer un cafè sí. des de fa temps i un dinar amb més tranquil·litat quan vinguis a aquest meravellós país que ho és, que es diu Andorra. Eh, tens una sort de pari, eh? I tant, no em queixo, eh? No em queixo, eh? No em queixo, eh? no em queixo perquè aquí hi ha molta gent que es queixa i jo els hi dic habitualment no sabeu el que teniu. I si em permeteu que m'involucri dins el país, no sabem el que tenim. Aquest país, que és una postal diària, passen coses, home, clar, collons que passen coses. Mm. Però donem-li valor a aquesta terra dels tres colors. Geni Sol de Vilars, ja saps que tinc un mòbil que és aquest. Diré, és teu? Home, no és teu perquè me'l vaig comprar fa poc, però per qualsevol cosa, eh, aquí estem pel que calgui, d'acord? Molt bé, Sergi. Una abraçada forta. Igualment. Adéu. I molta sort al programa. Aquí estem, adéu, gràcies. Bona nit.